a l'Aventuraire. Aquest és l'últim vídeo de les tietes venint de l'hort. Per què? Anem. Perquè bàsicament ja no hi ha hort. Ui, sí, hi ha un gat. El vídeo anterior era gravat finals d'agost, principis de setembre. Val? Aquí ara heu vist unes imatges així passant tot ràpid, desmuntant la catedral, que en diem nosaltres. Aquí teniu les potes de la catedral. Les aspres que fem servir, tot la martingala per tenir l'hort. I res, hi ha hagut un seguit de factors que ens han impedit gravar. També està bé veure la decadència del tema. Com s'acaba un hort? Doncs s'acaba perquè en aquest cas, en el nostre cas, a l'hivern no entra el sol en aquest tros de terra que veieu aquí. Va? I per tant, conrear alguna cosa es fa molt difícil. Plantem cebes, ara al final... desembre, gener, plantem cebes, que llavors ens arriben a la primavera, és el primer que ens arriba, si és que arriben, perquè a vegades no arriben, això. I el que sí que es manté aquí doncs, són les plantes aromàtiques, que aquestes hi són tot l'any, però la resta de l'hort, doncs, és aquest... espai desolat? Sí. És un espai... desolament. Desolament. Saps allò aquesta... que vam parlar aquell dia, un directe? Patètic. Sí, recordes? Basarda. Basarda. Bueno, basarda. Què era allò de... Basarda no fa por. No, basarda no. Com vaig fer? No em van ser les tres paraules que vaig fer. Basarda, tristó i... Com vaig fer? No ho sé. No me'n recordo. Però és trist veure l'hort així. És trist veure l'hort així. Però bueno, en fi, és el que hi ha. L'únic que manté verd és el romaní. El romaní. La sàlvia. Sàlvia. I la menta ja també comença a entrar en decadència. La menta de cau. Després de la primavera doncs, ja tornarà a ressorgir, potser l'hauríem de tallar una mica perquè no s'escampi massa. I això són el que queda de les albergínies, veieu? La bellesa... és com un desmai. Sí. És com un desmai. Els desmais són bastant més macos que les albergínies. Però clar, fa aquesta cosa no, sí, bueno, com, com un desmai, es desmaia, pobreta. Està... ai, ai, que no puc. Mira, que hi ha aquí. Una vagina que té forma de pera. Les tomaqueres són a planta baixa. És a dir, a terra. Aquí ens queden algunes restes de les tomaqueres bordes que van sortir, tomaqueres de tomàquets de sucar. N'han sortit moltes. Alguns encara es poden aprofitar. Veieu, aquests encara... doncs els podrem aprofitar, però aquests altres, per exemple, aquest ja està menjat, aquest ja no. Mira, encara haurem pogut dir alguna cosa. Algo és algo, a dir que algo. I la farigola. Molt bé. Veieu aquí. Això què és? Això són les restes d'un possible ceba que no va acabar de fer ceba. Una ceba que no va acabar de florir. No, va acabar d'arribar. Una ceba... no florida. A mitges, no ceba, a mitges. Mitja ceba. Mitja ceba. Cebes a mitges. Sí. Doncs res, que això, aquí s'acaba les aventures de les tietes venint de l'hort d'aquest any. L'any que ve hi tornarem, evidentment. És una promesa. És una promesa. Doncs ja ho sabeu, seguiu-nos al ritme. I...